Benvinguts al sistema de reserves del MACA. Us explicarem com és el procediment de fer una reserva. Quan entrem al sistema, ens trobarem amb la data actual en la que ens trobem. A través d'aquest calendari, podrem escollir amb les fletxes anar al mes on volem fer la reserva. Imaginem, en el nostre cas, que volem fer una reserva per la primera setmana de març. Clicaríem qualsevol dia de la primera setmana i, amb el botó de l'esquerra, anem a la setmana. Ara ja podem visualitzar totes les activitats que estan disponibles durant la setmana seleccionada. En el nostre cas, volem fer una reserva per tres grups de primer d'ESO per fer la visita i la gimcana. Podrem veure quina és cada activitat a través de la llegenda situada a la part superior. Les activitats de color blau són les que són a partir de cinquè de primària en endavant i les de color taronja per més petits. Nosaltres d'entrada havíem pensat en reservar un dijous, però veiem que aquesta setmana per tres grups és impossible reservar un dijous, ja que només ens queda una visita lliure, perquè aquí apareix només una icona en lloc de dues, com és el cas d'aquí, per exemple, i també només una gincana. De manera que el que farem és desplaçar-nos a la setmana següent a través de les fletxes. Aquí veiem, per exemple, que en dijous tampoc podríem fer, si volem la primera i la segona franja, tampoc podríem reservar per tres grups, ja que gincanes només en tenim una primera hora i una altra segona. De manera que el que farem és reservar el dimecres, dia 10. Llavors, podem combinar o bé reservar dues visites a primera hora i una gincana, i així els tres grups estaran fent activitats, i després s'intercanvien, i el grup que ha fet la gincana farà la visita i a la inversa, o bé podríem fer exactament el mateix, però escollint la segona franja i la tercera franja. Això serà en funció dels horaris que preferim. Ara, doncs, un cop ho tenim clar, seleccionarem l'activitat, inclourem el número d'alumnes, en el nostre cas són 25 per cada curs, i el curs amb el qual volem venir. Afegim, i ara ja se'ns carrega aquesta activitat, de moment per un sol grup. Afegiríem la visita pel nostre segon grup i pel tercer grup faríem la gincana. I ara a la segona franja faríem la inversa, de manera que el grup que ha fet la gincana faria la visita, així que visita en necessitarem una. I en canvi de gincanes, en aquest cas n'haurem de reservar dues. En qualsevol moment, si ens hem equivocat o volguéssim fer qualsevol canvi, a través d'aquesta creu podem eliminar les activitats i afegir-ne de noves. En el nostre cas ja tindríem la reserva completada, però si volguéssim reservar per d'altres grups venir altres dies, podríem seguir reservant les activitats que volguéssim. Un cop tenim totes les activitats, clicaríem finalitzar la comanda i ara haurem d'anar introduint totes les dades del nostre centre. Aquesta casella l'hauríem de clicar si la factura la necessitem amb unes dades diferents a les quals hem introduït aquí. Per exemple, a nom d'una AMPA o a nom d'una altra associació o qualsevol altre cas. Si no, aquí no caldrà que cliquem res i a l'apartat d'observacions, si és necessari, també podríem deixar algun comentari escrit. Com per exemple, si som un centre de màxima complexitat, podríem aquí escriure indicant que som un centre de màxima complexitat. Molt bé, un cop tenim totes les dades introduïdes, comprovaríem que ho tenim tot correcte, està tot bé, i sol·licitaríem la confirmació de la reserva. Ara ja haurem rebut un correu electrònic a l'e-mail que hem indicat amb les dades de la nostra reserva. Properament rebrem un correu quan nosaltres des del museu ja validem la reserva on tindreu totes les indicacions de com procedir, ja que tindreu la factura i les dades per fer
el pagament. Mentrestant, està pendent de confirmació.